Ya. Eran las palabras del técnic del club de futbol. Bé, Rubén, era un partit, era guanyar o guanyar i es perd. Sensació molt dolenta. Sí, la veritat que la sensació és dolenta, l'equip està molt tocat, entre el vestidor i l'equip està molt tocat, però bueno, no té un altre que aixecar-se i intentar portar la setmana que ve i oblidar-se d'aquest part bastant gran. Psicològicament, l'equip és feble, a la mínima que encaja un gol s'enfonsa. No, el problema és que la situació en què estem és complicada, molt complicada, l'equip està molt bé, amb l'idea de guanyar. La primera que t'arriba fas un penal absurd, un penal, i et fiques ja per darrere i ja vas a la revolta del partit i bueno, no acabem de fer les coses com havíem de fer i De 12 partits a casa, 7, l'equip s'ha quedat sense marcar. Bueno, jo avui sí que hem tingut ocasions, la setmana passada sí que em vaig preocupar més perquè no vam xutar a porta, aquesta setmana sí que hem xutat, l'estima que no hem marcat, ara hem vingut 2 puntes, veiem que això canvi. Hi ha por en alguns jugadors a l'hora d'arriscar la pilota? Perquè moltes vegades hem vist jugades on el jugador tenia la pilota a zona de 3 quarts i acabaven de reir-la de nou cap al mig del camp, cap a la defensa, com si tingués por a buscar l'acció de perill i perdre-la. Hi ha por o falta de confiança? El problema jo crec que és la confiança, que l'equip està en una mala dinàmica i jo crec que això canvia els resultats, una situació complicada. Què ens pots dir de les 4 incorporacions del mercat d'hivern? Bueno, jo la veritat que estic molt content amb els fitxatges, crec que aportarà molt. Avui Chaco no ho puc marcar, però n'ha tingut alguna. Crec que ha aportat bastant i bueno, hi ha poc que s'adaptin i a veure si poden entrar a l'equip ja. Setmana que ve contra l'Atlètic Balear, són a final. Qui contesta? No, anava a fer jo justament aquesta pregunta, ja que porto el micro de BTV, proper rival a l'Atlètic Balears, un rival que s'ha reforçat amb noms una mica curiosos, com a mínim. Sí, però bueno, avui crec que ha apuntat a camp del Nàstic i la setmana passada van guanyar, ara estan amb confiança alta i tenen que anar ja a rascar un punt com a mínim, no podem perdre, és un rival directe, però bueno, treballem per la setmana i a veure si podem aconseguir com a mínim puntuar. Sí.